I ara anem a veure ja els millors curtmetratges de les escoles catalanes segons les votacions dels membres del jurat. El guanyador i el segon classificat representaran a Catalunya a la final estatal de Madrid que es celebra el 10 de maig. En el concurs de curtmetratges d'enguany, en la cinquena edició, hem tingut molt bona participació. A tot Espanya han participat més de 800 vídeos i aquí a Catalunya la participació ha estat especialment satisfactòria perquè hem superat només en la categoria escoles els 243, que és prop del 40% de tot l'estat. Hi ha dues categories al concurs de curtmetratges. Per una banda està la categoria escoles, que està orientada a secundària i a batxillerat, especialment, també formació professional, i l'altra li diem categoria general perquè està oberta a tothom, però participen especialment alumnes d'escoles de cinema, facultats d'audiovisuals i també professionals del sector. En el concurs de curtmetratges, que comença normalment el 17 d'octubre, el Dia Internacional de la Pobresa, i acaba el 28 de febrer, l'entrega de vídeos, doncs són uns quasi 5 mesos que es poden presentar vídeos de 3 temàtiques diferents. Enguany estem treballant en un marc que és el desafiament de la fam al món, i les temàtiques concretes són el consum responsable, l'agricultura familiar i l'especulació amb el preu dels aliments. Estem parlant de vídeos que tenen molta qualitat, molta creativitat, molta imaginació i a vegades és que rivalitzen amb els de la categoria general. Ha estat una activitat de sensibilització i educació per al desenvolupament que realment està complint molt bé els objectius que ens havien marcat. S'ha extès a tot Espanya. Con él grabé el corto que me hizo viajar a su país. Les causes de la pobresa i de la fam són molt profundes i, sobretot, tenen arrels en les relacions internacionals injustes. Llavors, si volem realment anar a l'arrel dels problemes, doncs cal canviar moltes coses, especialment aquí al nord. Mentalitats i sobretot fer pressió política, incidència política, perquè canviïn aquestes polítiques que moltes vegades són les que causen realment fam, pobresa i, per tant, moltes morts, moltes milions de morts. Crec que en el tema de la fam no som conscients de la gravetat de les xifres, perquè aquesta xifra de 35 milions de persones que, com totes les grans xifres, queden així com que no saps ben bé quan és. Però si tu compares, per exemple, amb la Segona Guerra Mundial, que va ser la guerra més mortífera de la història de la humanitat, en 6 anys van morir 55 milions de persones. És a dir, que només en 2 anys moren més persones de fam que totes les que van morir en tota la Segona Guerra Mundial. I això és molt fort, perquè, a més, no és una cosa inevitable. Es pot evitar perfectament.